Aniré a Califòrnia, estaré entre 3 universitats, al segon quadrimestre. Espero, sobretot, millorar l'anglès, continuar millorant-lo dia a dia, conèixer una cultura completament nova com és l'estadounidenca i aprendre de realment la meca on es van iniciar els meus estudis. Marxar de mobilitat és una experiència molt enriquidora en molts sentits, a nivell acadèmic perquè es veu com funcionen altres universitats, a nivell cultural coneixes nous tipus de cultures, a veure, no només es marxa a nivell europeu, hi ha qui marxa a Llatinoamèrica. Jo crec que la mobilitat sempre és una experiència positiva. El que passa és que has de tenir molt clar què és el que vols treure d'aquella experiència. Trobar-se en una universitat diferent, en una ciutat diferent, amb gent nova i haver-te de buscar una mica la vida en un altre ambient, això sí que jo crec que és l'element més positiu i que més aporta als estudiants. Vaig marxar perquè tenia ganes de sortir una mica del país, veure com era a l'estranger els estudis que jo cursava i també per aprendre una llengua nova, conèixer gent nova, experiències noves. Esperava més d'algunes coses, sobretot a la universitat d'allí, però també m'he trobat coses que no em pensava que em trobaria i que m'han agradat molt. Jo crec que és més una cosa personal, perquè acadèmicament sempre pots tenir l'oportunitat d'aprendre, però aquest tipus d'experiències, si no les vius, no les tindràs mai. Fa temps vaig mirar les destinacions que hi havia i almenys per comunicació audiovisual no m'acaben de fer el pes. I vaig decidir estalviar-me els diners perquè, com que després no sé què vull fer, tenir diners per si un cas. Tenim pocs ajuts perquè només ens donen una quantia a la universitat i després des de la GAUR ens donen una mensualitat de 200 euros només. Des de les universitats es fomenta la mobilitat, sobretot la mobilitat internacional, perquè la internacionalització és un dels eixos importants de les universitats. Buscar que la gent marxi, que la gent vingui, també ens va bé a nosaltres d'arribar a quart, te trobes alumnes nous, també gent que ve d'altres llocs, que també aporta altres visions i això és enriquidor.